Descentralitzada les assemblees de les nostres viles, barris, pobles i ciutats amb la voluntat de debatre i de dialogar sobre les problemàtiques que ens afecten, construint una resposta des de la base de la societat entre totes i tots les persones. L'educació en mans de l'Estat o de l'empresa privada ha funcionat i funciona com una eina de control social i de perpetuació de les formes de poder establertes, ja que intenta generar persones sense capacitat crítica que han de ser dòcils i manipulables perquè acceptin tot un conjunt de lleis i normes que es basen en principis inacceptables perquè atenten contra la dignitat dels éssers humans. És del tot necessari superar la lògica deshumanitzadora i imperant que fomenta una societat centrada en el consum desenfrenat, individualisme egoista i el valor extrem dels diners, a la vegada que justifica i incentiva l'explotació de l'ésser humà per l'ésser humà, mentre intenta imposar un discurs únic construït des del poder i pel poder amb unes conseqüències nefastes pel conjunt de la població. No acceptem un món on ens volen fer creure que l'únic model social possible és el que ens diu que l'ésser humà és prescindible, la cultura una distracció, l'educació un adoctrinament i la universitat una empresa. No acceptem un sistema que es fonamenta en la dominació i l'explotació, la marginació i la discriminació a la vegada que concepti i valora només econòmicament a les persones. Per tot això, proclamem que lluitar contra aquest estat de resignació i d'apatia no en tenim prou amb estar indignats. Ens cal formar-nos i construir-nos novament a nosaltres mateixos per evitar que nosaltres i les generacions futures no tornem a repetir les mateixes errades que ens han portat a aquesta situació. Ens han intentat fer creure que només és possible cedir els nostres drets educant-nos en la cultura de la derrota contínua i permanent. Però aquest moviment, més enllà de limitar-se expressant a dit indignació, està madurant, donant-se les condicions per començar a construir el present i el futur aquí i ara. És amb aquesta voluntat que neix la Universitat Indignada, per recuperar l'educació popular com una eina de canvi social que ha de servir no per produir figures obedients o empipades, sinó per generar una ciutadania activa que superi les pròpies limitacions personals i socials i que a la vegada vagi creant una massa crítica rellevant. Amb aquesta intenció, algunes de les assemblees hem decidit passar a l'acció. A partir de l'autogestió i el treball coordinat durant aquests mesos d'estiu, hem fet realitat aquesta iniciativa que té vocació de permanència. Serà un projecte formatiu de llarg recorregut i abast que permetrà, amb la participació de tots, relacionar els territoris i esperem crear un teixit social important. El projecte de la Universitat Indignada és també i ha de ser i serà un vehicle de determinats principis que són els pilars de tota arquitectura social. Principis que orientin la transformació de la realitat transmetent valors com la defensa de la pau, la solidaritat, l'autoorganització, la conscienciació respecte al medi ambient, el desenvolupament d'una cultura lliure i la justícia social, així com la defensa de la dignitat humana per acabar amb tota mena d'explotació i injustícia. Ens podríem quedar en la indignació, que només ens portaria a un estat perpetu d'empipament, però preferim passar a l'acció. Per això us convidem a que aneu a les places i carrers dels vostres barris, pobles, viles i ciutats per fer-vos vostre aquest anhel i crit. Volem formar-nos per transformar. Atreveix-te a pensar.